L'Associació per a la Integració Social del Deficient del Viver de Belllloc, conjuntament amb l'Ajuntament de Cardedeu, han iniciat el programa Feina Jove, que es tirarà endavant amb el suport financer de l'obra social de la Caixa, que hi aporta 16.900 euros dins del seu programa d'ajuts a projectes d'iniciatives socials. La Caixa dona suport a un total de 234 projectes d'inserció sociolaboral dirigits a persones en situació de vulnerabilitat. I entenem que aquests 500 milions anuals que dediquem a programes d'obra social han de reforçar sobretot les línies que actualment són les més perjudicades, no? Que són la pobresa infantil, la gent gran, les persones sense recursos. No? Aquest programa té com a objectiu oferir suport a les organitzacions no lucratives que treballen a casa nostra i que desenvolupen projectes adreçats a millorar les oportunitats de feina i la inserció sociolaboral de les persones en risc de situació o exclusió social. L'Associació per a la Integració Social del Deficient del Viver de Belllloc, que conjuntament amb l'Ajuntament de Cardedeu és qui promou Feina Jove, un programa destinat a joves en situació d'atur i que tenen mancances formatives que els representen dificultats per a la inserció laboral. El projecte té una primera fase de motivació i orientació, una segona fase de formació professionalitzadora i una tercera d'inserció laboral. És un projecte que té una durada aproximada d'un any, que vam iniciar el mes de juny fent tot el que és la selecció dels alumnes, la motivació, animar-los a que facin alguna cosa perquè estan doncs, acostumats a no tenir activitat i per tant doncs, a donar-los una altra vegada aquesta activitat. Hem de dir que són joves amb dificultats personals afegides, és a dir, que tenen les seves dificultats per accedir potser a serveis que serien més normalitzats, no? I per tant doncs, nosaltres els estem donant aquí aquest suport personal, emocional i també de formació instrumental i de competències bàsiques per moure's a la vida. Aquest projecte es desenvolupa conjuntament amb l'Ajuntament de Cardedeu i té una ajuda concedida per part de l'obra social de la Caixa de 16.900 euros. Ens fa un goig extraordinari que la societat i el món de la banca o del que sigui també ens ajuda a créixer, però que no sigui només de materialment, sinó des del cor, que a la vegada que hi ha aquesta aportació, que us agraïm, hi hagi també una sensibilització per veure que el que fem crec que va per bon camí i que és perquè tot el món sigui una mica millor.